Som-hi! Reunit el jurat. La següent guanyadora és la... La següent guanyadora és Rodríguez. Roc Cluet Rodríguez. 3, 2, 1, que continuï la festa! Som-hi, Montcada! Quiere decir, no me van de déjame de volver. A moure aquest valor, vinga va! De tanta festa, tanta disbauxa i tants excessos, el dimecres vau molestar els comerciants i els clients del mercat municipal. No. El meu regnat és etern. He vingut aquí a Montcada per quedar-me per tota la vida, que sí? Tornaré! Ha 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 ha!